Fem un spinner. Necessitem retoladors permanents de colors, 2 taps de plàstic i un CD. I cola blanca o pegament. Primerament, dibuixem el nostre CD. Per una banda i per l'altra. Després, apeguem els taps de plàstic. Per una banda i per l'altra. Els deixem assecar i ja podem jugar amb el nostre spinner casolà. A reveure'ns!